final d'esta setena Fira Modernista. I vull aprofitar l'ocasió per agrair a la societat musical i en nom d'ella a totes les altres entitats, particulars, associacions que han participat estos dies en la Fira. Des del primer moment la Lira es va volcar en l'any 2016 en l'organització. La Lira és un pilar fonamental de la Fira, igual que ho és la resta d'entitats. I per això des de l'Ajuntament, des del Departament de Turisme, però en general des de l'Ajuntament volem agrair a totes les entitats la seva participació. Perquè l'Ajuntament és qui organitza, però en el fons qui fa possible la Fira són les entitats, les associacions i els col·laboradors. Per tant, moltes gràcies a tots, moltes gràcies a la Lira i no res més. Simplement ens vegem d'ací un any. Espero que la programació que hem fet hagi sigut del vostre grat, ha sigut molt diversa i per tant tots han pogut triar un poquet. Hem fet molt per a que tots tingueren una oportunitat, però evidentment també estem oberts a qualsevol suggeriment que l'escoltarem i de cara a ara quan tenim un any per davant sempre podrem adaptar-nos. Moltes gràcies i fins l'any que ve. Com hem dit, la primera part a càrrec de la BBLC, Big Band Lira Carcaixentina. Una Big Band jove d'edat que va fer la seva primera actuació l'estiu passat entre les dificultats de la pandèmia. Una Big Band que ve a endinsar-nos al món del jazz, del blues, del soul, sovint recordant-nos la música popular americana i estatunidenca que té els seus orígens i antecedents al modernisme precisament en aquests màgics anys 20, però que ha sigut una música ja universal per a tots els temps. Amb tots vostès, la Big Band Lira Carcaixentina i el mestre director Polo Ortiz.
ha valgut la pena per a poder mostrar un tema que està qualificat com a dificultat màxima. La dificultat màxima és de l'1 al 5. Este tema té la dificultat 5. El featuring ha sigut Adrián Garrido, solista. I de pas voldria dir, ha sigut per a lo que representa la lira carqueicentina un baluarte artístic impressionant en la consecució de la 74 edició del certamen nacional de bandes de música Ciutat de Cullera. El meu director, Adrián Garrido, un fort aplaudiment per ell. Continuem en el tema, va, ja no parlem més.
solistes han sigut Vicent Peñalba, Salva Sanchís, i Raúl García Chocolate. La seva apretada agenda de Raúl, és el coneguet con Chocolate, ha tingut un huequet para poder tirar-nos un cable así en la Fira Modernista. Bueno, anem a continuar en un altre tema que cada vegada que toquem me recordo tot el que ha passat. És un altre tema que no me comporta des de begin volver a empezar. Moltes gràcies. Els solistes han sigut Adrián Garrido i Salva Sanchís. Continuem en un clàssic de la revista de bombers i Frank Foster. Es diu Saint Stories.
Raúl Chacabuco. Volia fer una referència que vaig vindre en 9 anys, als 11 vaig començar a tocar en la banda i tinc que donar molt les gràcies a l'Ajuntament, la Corporació Municipal en ple, este magnífic escenari que mos han posat, perquè antes era un patiment. De veure que això ha sigut la millor inversió que he fet l'Ajuntament de Carcaixent. Moltes gràcies, Paco. Bé, anem a continuar en un tema que es diu també Carlos Nocturne, que tindrem 3 solistes. El sexual Juan Antonio Toler, Paula Dío i Adrián Garrido. Bé, anem a continuar en un tema també, un clàssic també d'una dificultat
4 i 5 també de dificultat, l'Spain del xic coreà.
Moltes gràcies, solistes per l'Ordel, Vicent Peñalba, Salva Sanchís i Raúl Chocolate. Així, des de la Pobla també mos tiren un cable, perquè estos dos són de la Pobla. I el que toca la bateria de Nisira, Eso es.
los saxos de la esquerra a la... Bueno, no sé. Desde el barítono hasta el saxo tenor. Samuel, Pedro Garrido, Adrián Garrido, Mari Filchons, Paula Liu, Juan Antonio Valens y Salva Sánchez. Astrofors, el comissaire Xavi Boluda, Bono, Miquel Cuenca y Josep Escater, que es el que ha hecho el solo antes. En la trompetería, una trompetería de luxe, que casi todos doblem la banda també, a veure quan tenen el morro. Adrián Frats, Lluís Melero, Vicent Peñalba, Raúl Jiménez, Raúl Ardía y José Enrique. I en la base tenim, així és que formen també un dia a dia, el primer que tinc que dir que serà el codirector i baix, encara que no és el seu instrument. Lo que pasa es que, com l'han operat de la cadera i tal, pues digo, usted me pasaré al baix per si no puc tocar la bateria. La veritat és que un luxe tindre-lo de company amic, codirector i baixista de la BBC, Felip Santandreu. Salva Fortes al teclat, Teresa Núñez, magnífica profesora de cant, és una autèntica passada, i ja vegeu com toca la guitarra. I com no, el bateria nostre, Rubén, que suposo. Moltes gràcies i nos despedim.
Muchas gracias. Viva. Ens portarà la música de banda als feliços anys 20, una època d'alegria, d'optimisme, d'il·lusió i de música. Una música que la nostra banda sinfònica vol compartir amb tots vostès. I començarem amb una música de pas doble, la Kermés de les Vistilles, de l'any 1912, i dedicada al poble de Madrid pel compositor José María Martín Domingo. Seguidament, l'obertura de El Barber de Sevilla, òpera bufa en 2 actes del gran Gioacchino Rossini, estrenada al Teatre Argentina de Roma en 1816, que narra les peripècies d'una parella d'enamorats, i de Fígaro, El Barber de Sevilla, que els ajuda a fer realitat el seu somni d'amor. A continuació, intermezzo de La pícara molinera, de Pablo Luna, sarsuela en 3 actes, on l'autora replega els sons de la música asturiana, després d'un viatge a la mateixa Astúries, on va quedar impressionat i l'ambient de la qual li va aprofitar com a inspiració. Anem a començar, doncs, el concert amb la nostra banda sinfònica i el mestre director, Adrián Garrido Belda.
per últim anem a acabar l'actuació amb una obra plenament valenciana, tot i que els seus orígens vertaders són desconeguts. Ens referim a Muixerangues al cel, rapsòdia de Juan Carlos Sempere Bomboí, inspirada en els balls de la processó de la Mare de Déu de la Salut. La muixeranga és un element festiu tradicional d'alguns pobles de la Comunitat Valenciana que combina components acrobàtics, coreogràfics, religiosos i burlescos. Per aquesta actuació, la banda simfònica comptarà amb la inestimable ajuda i acompanyament de la Murga de les Barraques. I volem dedicar-la en memòria de totes les víctimes d'aquesta pandèmia que hem patit, la Covid-19, i que aquest títol, Muixerangues al cel, ens les recorde. Va per vosaltres.